Bé, vaig rebre una pregunta sobre com fer un hort urbà per la nostra escola. Llavors, hi ha una part important del tema aquest de fer un hort urbà, que seria el tema de com rebem les dades. Llavors, començo per aquí, que potser és la part més complicada. Hi ha diferents eines per rebre dades, que és el que en diem un cloud, no? Hi ha una que jo havia fet servir molt, que és el Thinger.io, Thinger.io, vale? Podem fer servir el cloud de Arduino, vale? O l'eina que faré servir jo, que és el TeamSpeak. El ThinkSpeak és una eina de la gent de MATLAB, que serveix, al igual que el Thinger.io o l'Arduino Cloud, serveix per rebre dades a partir d'una placa que està capturant dades i llavors emmagatzemar-les, mostrar-les amb una infografia o descarregar-les després en un Excel o accedir a les dades mitjançant aplicacions de dispositiu mòbil. I després tot això és bidireccional, és a dir, puc rebre dades o puc enviar dades a la placa. Llavors jo tindré una placa connectada al meu hort. Aquella placa, fent servir la wifi o fent servir cable, enviarà les dades en aquest cloud, vale? I jo després, des d'aquest cloud, puc accedir des de qualsevol ordinador o des d'una aplicació de mòbil. I llavors la connexió és bidireccional. I una cosa molt interessant és poder descarregar les dades en un full de càlcul i després fer anàlisis al respecte. Llavors això, farem servir el ThinkSpeak, que crec que ara mateix és l'eina que més es fa servir, tot i que la resta d'eines fan coses d'una forma molt semblant. Ens haurem de donar d'alta, ens haurem de registrar com un compte, llavors veureu que quan entreu doncs es demana un correu i bueno, doncs, lo típic, no? Hem de posar el nostre correu, hem de fer una compte amb una adreça amb un password, i si n'hem de fer un ús que sigui comercial, doncs sí que em demanarà que faci una aportació monetària, però per l'ús que farem a classe i el tràfic de dades que tindrem, no serà necessari tenir una compte de pagament. Llavors, això, vaig a buscar el password i vaig a entrar a la meva compte. Llavors, un cop dins de la compte, tenim una cosa que se'n diu canals, una cosa que se'n diu aplicació, una cosa que se'n diu devices. Llavors, ho farem d'una forma senzilla. Això ho podem programar fent servir una cosa, un protocol que se'n diu MQTT, que és el protocol com més estandarditzat de l'Internet de les coses, però aquí ho farem d'una forma molt, molt més simple. El que farem és fer un canal, que és el canal on rebrem les dades. Llavors, aquest canal es dirà hort. Vale? Descripció, porto hort educatiu. Vale? I llavors aquí tenim el número de camps de dades que vull rebre o vull enviar. Llavors, en el meu cas, posaré només un sensor d'humitat, un soil, un sensor del terreny, humitat, terra, que serà el field número 1. Podem afegir tants camps, tants fields com nosaltres vulguem, i podem doncs, enllaçar al GitHub on està, i la localització, l'azimut, la latitud, la longitud, etc. I fins i tot podem enllaçar un vídeo. Bueno, no és el cas. Jo faig un canal i en aquest canal només guardo un camp perquè el que vull és fer una demo i que veieu com funciona. Gravo el canal i llavors jo aquí tinc les meves dades que a temps real, doncs aquí s'aniran mostrant. Si volgués des d'aquí, me'n vaig a importar-exportar i puc descarregar totes les dades. Com us deia, és una aplicació, és un cloud de la gent del MATLAB. Llavors hi ha un enllaç directe per si feu servir MATLAB per analitzar aquestes dades. Llavors, bueno, això ja ho tenim. Ja hem fet en el cloud una compte i ja hem fet un canal i ja hem fet un camp on vull rebre les dades. El número del canal és aquest d'aquí i en algun moment em demanarà l'API key, aquesta dada d'aquí. Llavors, això com ho connectarem, no? Quina placa farem servir per connectar-ho perquè m'enviï les dades des de l'hort? Doncs mira, jo aquí he portat un munt de plaques que podríem fer servir. Podríem fer servir una placa d'Arduino normal
però amb un mòdul d'Ethernet o de Wi-Fi per poder enviar les dades a través de la xarxa. Podem fer servir alguna plaqueta d'aquestes. Aquesta és un Arduino industrial, però n'hi ha 3 o 4, l'Arduino i un, o alguna d'aquestes que ja porten Wi-Fi integrada i tal. L'opció més barata segurament seria fer servir un SP32. Aquestes plaques SP32 són molt econòmiques, estan per sota els 10 euros i porten wifi, bluetooth i es poden programar amb el IDE d'Arduino. Jo en el meu cas tinc dos models, bueno, en conec tres models. Aquesta és la SP32 32U, que porta l'antena wifi aquí integrada, i aquesta és la 32D, que com veieu porta aquí un switch per connectar una antena externa. Llavors en aquest cas faré servir la 32U, i sí que hi ha una SP32 que és 32 a seques, sense la lletra al final, que té alguns pins menys. Aquesta té 38 pins, n'hi ha una altra de 30 pins, em sembla, o 32 pins. Bueno, doncs això, que farem servir la SP32 WROM 32U, que és la que porta l'anteneta aquesta integrada, que és una placa d'això, doncs, de menys de 10 euros. Es connecta per un cable micro USB i llavors aquest xip d'aquí, l'SP32 de Sprexiv, doncs té wifi, té bluetooth i m'ajudarà a connectar-me a la wifi del centre amb una plaqueta que ja us dic, per menys de 10 euros. Una altra opció és agafar la Microbits, si ja en tenim de Microbits, i amb una placa d'IoT com és aquesta, la IoT Bit, que després us passaré l'enllaç a sota el vídeo, que té un mòdul també d'Expressiv, el veieu, que és aquest d'aquí, que li dona Bluetooth i li dona Wi-Fi, que és el que m'interessa, en aquesta placa. A més, aquesta plaqueta d'aquí està molt bé perquè té un rellotge intern per no perdre l'hora i té aquestes salides d'entrades i sortides analògiques que mapegen els pins aquests que de vegades no fem servir de la placa Microbit. Llavors anem a veure els dos exemples. Anem a veure com programar el ThingSpeak amb una placa de Microbit i com programar el ThingSpeak amb una placa de SP32 fent servir l'IDE d'Arduino. Llavors, anem a començar pel tema de la placa aquesta Microbit amb el mòdul aquest de Wi-Fi. Connectem les dues plaques, les tenim aquí, vale? I llavors ara tirarem el cable micro USB i obrirem el MakeCode i farem el codi per programar-la. Bé, doncs anem a connectar aquesta placa, el connectem. Connectem la Microbit primer per carregar el codi i després connectarem el micro USB a la placa d'IoT perquè alimenti tot. Bé, anem a fer el codi, no, ens anem al MakeCode, obrim, es dirà hort urbà. Llavors el primer que hem de fer és carregar l'extensió de la placa aquesta que estem fent servir. Aquesta es diu IoT de la casa Electfreaks, aquest mateix ens servirà. Llavors al carregar l'extensió aquí veiem una sèrie de blocs extras que no hi havien abans. Llavors el primer que farem és dir-li que es connecti. Per això farem aquest seteig, el pin 8 i 12, que estiguin connectats a la placa SP8266, que és el xip aquest que veieu sortir per l'esquerra, que és el xip de la Wi-Fi. Li direm quin és el nom de la meva Wi-Fi, quin és el nom de la Wi-Fi, l'SSID i el password, i llavors es connectarà a la Wi-Fi. I després, doncs aquí tenim una extensió que es diu ThingSpeak, que servirà per connectar-nos amb el ThingSpeak i enviar-li la informació. I llavors això es fa amb tres blocs, vale? El connect, el set data i l'upload. És molt, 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 molt fàcil, El que haurem d'escriure aquí, això sí que és important, és l'API key, la clau de connexió, que és aquesta que m'ha donat el ThingSpeak aquí, copiar. Vinc aquí, l'enganxo aquí, la pego, i llavors aquí, doncs, jo havia fet una sèrie de camps, no sé on estan, aquí, sí, jo havia fet un camp, que era el Field 1, però podia fer més d'un camp, llavors
aquest camp, aquí estan, eh? El fil d'un ho però podia habilitar més d'un, llavors jo des del MakeCode li dic quin valor vull enviar al cloud. I aquest valor, doncs en aquest cas, serà una cosa que vindrà d'un sensor, eh? Jo en aquest cas faré servir un sensor d'aquests de humitat del terra. Això es punxa a dins del terra, em calcula la humitat amb un sensor capacitiu i m'ho envia. Ho connectaré en el pin número 1, ho connecto aquí, vale? I llavors doncs vaig a dir-li que faci una variable que es digui terra, i li dic que llegeixi dins del bucle aquest del per sempre, que llegeixi el terra, que em llegeixi el que té connectat al pin 1, lectura digital, no, lectura analògica del pin 1, aquest d'aquí, i llavors aquesta lectura que la té gravada la variable de terra, doncs li dic que me l'enviï al cloud. I així de fàcil, em connecto a la wifi, em connecto al ThingSpeak amb la meva API key i li envio els valors que jo estigui llegint. I això ho enviarà directament al cloud aquest del ThingSpeak i des d'allà es poder llegir. Doncs ara posaré la meva clau de la meva wifi aquí i aquí, descarregaré i gravaré el codi a la placa microbit i llavors ja ho tindrem. Doncs un cop està carregat el codi dins de la placa microbit, desconnecto el cable micro USB d'aquí i el connecto a la placa de gestió d'internet de les coses, vale? Llavors aquesta placa la poso en on i llavors des d'aquí el que estem fent és alimentar la microbit, però també alimentar el mòdul wifi i l'element que em permet llegir dels pins. Llavors, bé, doncs això ara s'hauria de connectar la wifi ja sola, a la meva wifi, hauria de connectar-se al ThingSpeak i hauria de començar a enviar dades. Bé, doncs ara ja porto una estoneta connectat, estem alimentant la placa només del connector aquest d'aquí, podem saber si la wifi funciona perquè s'haurà il·luminat aquella llum blava en algun moment quan fa la connexió, i llavors ara, com podeu veure, doncs m'està donant uns valors que ronden de 675 a 680, no? Llavors jo si li he dit que li he posat una pausa perquè m'enviï el valor a cada 5 segons, llavors si jo apreto per aquí, doncs aquest valor hauria de ser diferent, 1, 2, 3, 4, 5, i ara m'hauria de enviar un altre valor i el valor hauria de ser una mica diferent. Com que està apretat, la conductivitat que mesura és diferent, deu ser 400 i alguna cosa, i llavors baixa cap a baix. El torno a deixar i quan faci la mesura, als 5 segons, no s'hauria de tornar a pujar. Llavors, coses que puc fer per si no em funciona la primera. Doncs el primer és que aquí he afegit una pausa de 5 segons, per si de cas, i després una altra cosa que podeu fer doncs és demanar-li que us ensenyi quin és el valor aquest de terra per saber què és el que està llegint. Llavors per la pantalla de la microbit aquí al mig doncs veureu aparèixer el valor. Veieu que he deixat de prema i ja ha pujat cap a dalt. Llavors això, relativament fàcil, fent servir la plaqueta aquesta per connectar la nostra microbit a la wifi, i llavors fem un canal al ThingSpeak i li diem que es vagi escoltant. Bé, doncs ara farem exactament el mateix, però fent servir la plaqueta aquesta de la que us parlava abans, la SP32, que és una placa que té un cost molt limitat, per sota dels 10 euros, i em permet fer un munt de coses. Bàsicament, doncs tenim el xip aquí dalt, que és el xip que té wifi, bluetooth i se'n connectarà a la wifi, i tenim un munt de pins, que aquí es diuen GPIO, entrades i sortides. Llavors, hi ha pins de tipus I2C, hi ha pins analògics, hi ha pins digitals, igual que l'Arduino. Jo en aquest cas faré servir el pin 34, que està per aquí, com a una entrada analògica, i faré servir la sortida de voltatge de 3,3 volts i el GND per alimentar el mateix sensor que hem posat abans a la placa d'abans. Llavors, això com es configura? Doncs obrim l'entorn d'Arduino. Jo treballaré amb la versió 2, amb la versió de l'Arduino nova. Llavors, en aquesta versió nova podem triar la placa que estem fent servir. Llavors
clar, si jo poso aquí Arduino, Arduino, doncs em sortiran les plaques d'Arduino, Arduino 1, Arduino 2, etc. Però si poso ESP32, veureu que també tenim les plaques d'ESP32. En el meu cas, faré servir una que es diu DOIT ESP32 DevKit V1. Aquest model de placa és el model de placa aquest de l'ESP32, el kit de desenvolupament. Llavors faré servir aquí. Llavors ell ja m'ha detectat que en el COM3 hi ha algú connectat. Li dic que sí, que és aquesta. Li dic OK. I llavors, doncs, a l'igual que si programés un Arduino, doncs jo li envio dades a la placa. Faig un clic en aquí, es compila el programa i se l'envia a la placa. Llavors triga una mica més enviar-se a la placa. Veureu que aquí fa com una sèrie de connexions contra la placa i envia el programa amb un percentatge que es va incrementant, i després fa un hard reset. Un reset és un reset de la placa, perquè jo aquí li puc programar, doncs, això, no? Que es connecti a la wifi o que faci mil coses, i llavors necessita fer un reset de la placa. Bé, doncs jo què necessitaré aquí? Doncs necessitaré fer servir una llibreria, que és la llibreria del ThingSpeak. Llavors jo aquí al Manage Libraries, no? al gestor de llibreries, busco ThingSpeak, i hi ha una llibreria ja incluïda, que és aquesta d'aquí, ThingSpeak de MathWork, que jo ja la tinc instal·lada, però vosaltres la podríeu instal·lar, i aquesta llibreria em serveix per comunicar-me amb aquestes plaques i amb les plaques d'Arduino contra el ThingSpeak. De fet, si anem a exemples, me'n vaig aquí a Examples, a la secció de ThingSpeak, aquí tenim una sèrie d'exemples en funció de la placa que estem fent servir. Si fem servir un MKR100, un Wi-Fi CL101, l'Arduino Yun, o en el meu cas la ESP32. Llavors li dic que em busqui l'exemple d'escriure un camp senzill. Llavors em troba aquest exemple. La placa és aquesta d'aquí. Llavors fixeu-vos que l'exemple és molt fàcil. Tinc un arxiu .hac on li poso el nom i el password de la meva wifi, li poso el canal i l'API key. El canal és aquest número d'aquí, el copio i l'enganxo aquí, i l'API key, la clau, la teníem aquí, API key, aquesta d'aquí. Copiar, vinc aquí i li dic que aquesta és la meva clau. Llavors, el codi, anem a enganxar-ho bé. El codi, fixeu-vos que és relativament fàcil. Aquí a l'iniciar el que fa és iniciar la llibreria de Wi-Fi per connectar-se a la Wi-Fi, iniciar la llibreria de ThingSpeak per connectar-se al ThingSpeak. Aquest tros de codi el que fa és connectar-se a la wifi, vale? Va provant fent connexions cada 5 segons i un cop acaba ja està connectat, diu connected, i llavors un cop està connectat el que fa és que es connecta amb el ThingSpeak. Això és la connexió del canal del ThingSpeak. Si hi hagués algun problema a fer aquesta connexió em diria alguna cosa, i aquest número, que es diu number, és el número que jo li enviaré al ThingSpeak. Llavors fixeu-vos que aquí, en aquesta línia d'aquí dalt, ThingSpeak Write Field, li dic quin és el meu canal i quin número li envio i quin és l'API key. Doncs aquest número, que és aquest d'aquí, és el que li està enviant. Llavors jo l'únic que hauré de fer és fer un analog read, en aquest cas, i canviar el resultat de l'analog read per aquest number. Anem a provar aquest codi així, tal qual. Vaig a posar la clau de la meva wifi, l'envio i després provem a veure si funciona. Obrim el monitor per veure què ens està dient. Ens assegurem que els baudios, que és aquest d'aquí, el serial begin que tenim aquí, és el mateix que tenim aquí, i llavors ara s'està connectant a la wifi. Aquests puntets és el que està escrivint aquí, aquesta línia d'aquí s'està connectant a la wifi. Si he posat bé el password i el nom de la wifi és correcte, s'hauria de connectar. Llavors s'ha connectat i ara està enviant. Cada channel update successful són enviaments que està fent. Anem al ThingSpeak a veure si els està rebent.
anem al Private View i veiem aquest canal. Fixeu-vos, aquests són els tres valors que m'està enviant. M'està enviant números petits, 0, 1, 2, 3. Vale? Llavors, ara l'únic que hauríem de fer, en aquest cas, seria, doncs, aquí. Doncs seria agafar i aquest number, en comptes d'enviar aquest number, aquí hauríem de fer la lectura del pin analògic, no? Llavors jo li diria que number és igual a analog read i li dic que llegeixi el pin 34, que és on connectaré aquest sensor, que és un sensor totalment analògic, i ja està. D'aquesta forma, el valor que s'estarà enviant serà el que està llegint el pin 34. Jo ara faré la connexió, que és una mica engorrosa, perquè la faré amb cables Dupont. El que passa que ja us explico que connecto, pues, això a 3,3 volts, alimento el sensor, el GND, per fer el tancament del circuit del sensor, i el pin 34, que connectaré al pin de senyal del sensor. I llavors el resultat, doncs, hauria de ser que, en comptes d'enviar-me aquest 0, 1, 2, 3, 4, m'hauria d'estar enviant, doncs, el valor del sensor. Vale? Vaig a fer la connexió. Fixeu-vos la connexió que he fet una connexió així com molt, molt provisional, en el pin GND, 3 volts i el 34, i tinc el sensor aquí connectat. Llavors ara anem a veure quin és el resultat que m'està donant. Canviaré el codi i li diré que m'imprimeixi el valor aquest de number al serial monitor i torno a enviar el codi i esperem a veure què ens retorna. Es torna a connectar la wifi. Ara deu estar provant enviar algun valor. Vale, ha enviat un 2417, després ha enviat un 2455 i anem a veure aquí, i llavors aquest senyor l'hauria d'estar rebent. Aquí està, el 2417 i el 2455, que l'enviarà més tard. Doncs ja ho tenim, aquesta és la forma de connectar, de fer la mateixa connexió però amb una placa d'aquestes CSP entre dos. Què més coses podem posar amb un hort urbà d'aquest tipus? Doncs a veure, hi ha un sensor molt útil, que és el DHT11, que seria aquest d'aquí, que aquest és un sensor d'humitat i de temperatura. Podríem fer servir també sensors de pluja, com seria, per exemple, doncs, aquest d'aquí, que són sensors molt baratos, que valen euros, molt, molt poca cosa. Podem connectar també servomotors en aquesta placa o a la placa de la microbit per controlar, doncs, obrir i tancar portes, i després podem fer servir relés, que els relés em permetrien controlar qualsevol cosa connectada a 12, a 200 o a 400 volts, com pot ser una bomba d'aigua o a l'obrir i tancar alguna porta física que esté connectada a la instal·lació elèctrica.